Si algú vol dir algunes paraules, aquí tenim el micro, sense problemes. I si no, faríem un minut de silenci i després el company tocarà la dolçaina i tornarem a convocar pel dia 15. I ja, d'acord? Si algú vol dir alguna cosa? No? Doncs anem a fer el minut de silenci.